nostres grans eixos, una cosa que havíem repetit molt i molt i molt durant la campanya, durant la precampanya, doncs era la nostra voluntat de rendir comptes, d'explicar com estan, com estaven les coses. Vosaltres sabeu que mentre hem estat a l'oposició, cada any hem fet un acte de valoració de la ciutat, de com veiem, en dèiem, en una època se'n va dir la mirada de Ciu, en altra època de dèiem Ajuntament 1.4, i hem anat fent cada any doncs, el seguiment i hem estat rendint comptes i hem estat explicant la situació, que nosaltres, la nostra valoració de la ciutat i les línies que ara volem fer públic, també les línies que volem seguir a partir d'ara, perquè ara en aquest moment doncs, tenim el govern de la ciutat. La primera cosa que us volia explicar doncs, era aquest anagrama, d'on surt aquest anagrama. L'anagrama aquest, la lletra O del mig, que evidentment fa referència a Olot, serà l'anagrama que farem servir per la ciutat dels detalls. Després us en parlarem una mica més de detall d'això. I l'1, els dos uns, un dels uns som nosaltres els que estem a l'equip de govern de l'Ajuntament i l'altre 1 seria tota la societat olotina. El concepte d'equip, el concepte de que volem incorporar el màxim de sensibilitats i el màxim de persones possibles en aquest projecte nostre per aquest Olot millor que volem aconseguir, doncs és el que reflecteix, el que vol reflectir aquesta imatge dels que, segons les nostres comptes, avui fa 101 dies en què estem en el govern de la ciutat. Aquest matí, abans d'explicar-vos-ho a tots vosaltres, hem fet el mateix amb tots els treballadors municipals, amb una voluntat clara, amb ells els hi deia. Un dels uns som nosaltres, l'equip de govern, l'altre un sou vosaltres. Hem de ser un gran equip, hem de ser un gran equip que estigui disposat a sacrificar-se i a treballar al màxim perquè Olot sigui doncs, aquesta ciutat que tots volem. Quines seran les nostres actuacions, què és el que podrem fer, quines seran les nostres línies d'actuació. Aquesta situació econòmica global que d'alguna manera ens provoca una caiguda dels ingressos, una caiguda important dels ingressos, tant de l'Estat com de la Junta, com de la resta d'administracions, i això repercuteix directament sobre les finances municipals, en una situació que, a més, nosaltres ens autoimposem, és a dir, no volem pujar la pressió fiscal als ciutadans. No ens sembla que sigui en aquest moment justificable i, per tant, la situació econòmica global i més aquesta situació, més aquest condicionant que ens posem nosaltres, defineix molt com serà la nostra economia i defineix molt què és el que podrem fer durant aquests propers 4 anys. Tenim molt clar, no es poden fer gaires disbarats amb els diners, que en aquests moments els diners són un bé, sempre ho han sent un bé preuat i escàs, però en aquestes ara poder encara més. No volem marxar d'aquesta línia d'estabilitat pressupostària que ens sembla que ha de definir també els nostres 4 anys d'aquest mandat municipal. Un altre tema és el tema del deute, aquest està molt debatut, no tinc cap mena d'interès en discutir què és el que ha passat abans, però sí que hi ha una realitat que ja sabíem abans, és a dir, em pregunten moltes vegades, què t'ha sorprès el deute de l'Ajuntament? No ens ha sorprès, sabíem que l'Ajuntament d'Olot doncs, té un endeutament de 28 milions i pico d'euros que s'ha fet servir en fer grans instal·lacions que ara ens provoquen un augment de la despesa ordinària, i això d'alguna manera ens condiciona, sense posar-hi cap mena de valoració ni positiva, ni connotació, ni positiva, ni negativa, però sí explicar que això ens afecta molt quan vulguem decidir què és el que podrem fer a partir d'ara. Per exemple, que tindrem l'hospital en funcionament, que tindrem l'hospital en funcionament el 2013. Jo d'alguna manera també continuo reafirmant-me amb aquesta idea que 2013, a principis del 2014, tindrem l'hospital en funcionament, però falta fer tots els carrers del voltant de l'hospital, falta finançar tots els carrers del voltant de l'hospital. Per tant, les nostres prioritats vindran en inversions vindran molt marcades per això, no és discutible, no podem plantejar-nos farem una obra a tal lloc o destinarem més diners a tal altra activitat, sinó que hem d'acabar de posar en funcionament totes aquelles obres que estaven en marxa i que necessiten una inversió perquè estiguin plenament en funcionament i plenament en servei, al servei de la ciutat. Som, perquè jo em poso pel capdavant, uns privilegiats perquè tenim feina gairebé garantida, tenim gairebé garantit, tot i que els exemples de Grècia doncs, poden posar en dubte aquestes paraules, però tenim gairebé garantit el cobrar a final de mes i tenim una estabilitat laboral molt important. I per tant, això ens obliga a un sobreesforç. Estem en el punt de mira dels ciutadans, que amb tot dret miren i hem com fem les coses, i per tant, hem de millorar molt i molt i molt el funcionament de l'administració perquè ens donen els ciutadans, però també per com a motivació nostra. Sembla molt clar que els polítics no han d'acabar fent de tècnics.
I això, hi ha molts exemples de, i moltes motivacions de per què no ho hem de fer. És a dir, els polítics han de fer de polítics, han de fer funcions de representació, han d'explicar exactament quin és el seu projecte de ciutat, han d'explicar quins objectius es volen aconseguir, però no han d'acabar volent executar aquests projectes. L'execució depèn d'un segon nivell, que seria el nivell executiu. Un nivell executiu que comencem a construir a partir de la figura d'un gerent. Volem introduir criteris d'eficiència en la gestió a dintre de l'administració municipal. Ens sembla que hi ha camp per fer-ho sense que ningú s'hagi de sentir ni trepitjat ni ofès. Hi ha camp per introduir aquests criteris i això en els ciutadans els representarà una millora molt important del que és la seva relació amb l'Ajuntament. Però no només un gerent, és a dir, no es basa tot això en una sola persona i que això pugui canviar absolutament el que és el funcionament de l'Ajuntament, sinó que volem que aquest gerent es doti d'un equip directiu potent, basat en persones que en aquests moments estan treballant dintre de l'Ajuntament, intentant d'alguna manera potenciar la figura dels caps d'àrea, potenciar la figura de tots aquells que ja tenen algun nivell de responsabilitat, que ells puguin incorporar en aquest actiu i ells siguin que marquin les accions que s'han de fer per aconseguir els objectius que des del nivell polític, que des de la societat, doncs ens estem plantejant com a ciutat. I després hi ha un tercer nivell molt important, el front office, que es diu, no? És a dir, totes aquelles persones que tenen una relació directa amb els ciutadans, tots aquells treballadors municipals que d'alguna manera atenen directament els ciutadans. Jo crec que tots estarem d'acord que aquí juguem una part molt important de la percepció que té la gent de si funciona o no funciona l'Ajuntament. Amb una persona que vingui aquí a l'Ajuntament demanant el que sigui, li pots dir-li que no, però si li dius amb educació, si li dius d'una manera raonada, si li dius d'alguna manera amb ple respecte, el ciutadà marxarà satisfet del que li ha dit el seu Ajuntament. Entenen els ciutadans que s'ha de complir la llei. Però, d'alguna manera, és molt important que quan un ciutadà entri en relació amb l'Ajuntament es vegi ben atès, no s'allarguin els terminis, sobretot això és una petició que està molt present a la societat olotina, no s'allarguin els terminis, no l'emplenem de papers i de tràmits burocràtics, això també és una altra petició que ens arriba repetidament, i per tant, des d'aquestes persones que estan en el front office hem de ser capaços de, aprofitant tot aquest canvi d'organització que ens ha d'ajudar en aquests temes de no duplicitat, de no allargar els tràmits, de facilitat en que tots els tràmits que es facin a l'Ajuntament se solucionin ràpidament, doncs des d'aquest nivell el tracte amable i eficient penso que també és una altra de les nostres obligacions i en això hem estat treballant durant aquests 100 dies, ho hem començat a posar en marxa i crec que en els propers dies serem capaços de presentar-vos qui serà l'equip directiu que tindrà el gerent al seu costat i espero que això en els propers setmanes i mesos es vagi notant un canvi en el funcionament de l'administració municipal. Facilitar al ciutadà que vol obrir un negoci, no perdre el temps amb papers i més papers, sinó que només comunicant que l'obra i sota la seva responsabilitat que hagi seguit les normes, doncs pugui ja obrir i per tant en aquesta àrea doncs, hi haurà una necessitat molt important d'adaptar-se en aquesta nova filosofia i de que els ciutadans notin també un canvi en tots els procediments que s'estaven portant a terme fins ara en l'Ajuntament, al nostre Ajuntament. El tema de la plaça Mercat també és un tema de controvèrsia durant la campanya electoral. És a dir, la situació és que cadenes, supermercats importants s'han posat en contacte amb nosaltres perquè ells tenen interès en venir a la ciutat d'Olot. I nosaltres a tots els diguem el mateix. Nosaltres el que tenim interès és de fer la plaça Mercat. A la plaça Mercat hem de ser capaços de trobar-hi un espai que s'adequï a les necessitats d'aquestes grans superfícies. Si en aquests moments el que hem fet, hi havia un estudi sobre la taula de remodelació de la plaça, amb dissenys, amb un projecte, hem demanat als autors d'aquest estudi, als autors d'aquest projecte, que l'acabin de completar, que per prendre la decisió més encertada no podem deixar de banda la possibilitat de fer una plaça Mercat nova, que l'acabin de completar. Tinguem en compte quines són les petites, no sobre teoria, sobre el que ens demanen aquestes grans superfícies en quant a metres i en quant a espai. S'està en aquesta fase de l'estudi. Les grans superfícies aquestes ens han dit que si d'alguna manera els hi satisfem les seves necessitats, faran una inversió important per poder estar en aquesta plaça i, per tant, ens sembla que aquest serà un tema que també en els propers mesos podrem acabar de concretar. Molts estarem d'acord en que el model del certamen comercial, em refereixo al certamen comercial de la Fira de Sant Lluc, era un model agònic, era un model esgotat, era un model que
social o com a activitat no era una fira, no era una fira. Si entenem la fira com un model comercial, com un model de negoci, com un model d'intercanvi econòmic. I per tant, ho havíem de canviar. Hem pres la decisió de parar el certamen comercial aquest any i de repensar-ho. I de parlar amb l'iniciativa privada. Continuem confiant molt i molt i molt en l'iniciativa privada. I s'ha concretat, en aquests primers 100 dies s'ha concretat, és a dir, un mercat, una fira de Sant Lluc o el certamen comercial de les... un certamen comercial relacionat amb les denominacions d'origen. Denominacions d'origen com pot ser la poma de Girona, denominacions d'origen com pot ser l'arròs del Delta de l'Ebre. Aquesta gent ha decidit apostar per nosaltres, apostar per la Fira de Sant Lluc, que hem parlat amb ells, i han decidit apostar-hi. I a més, amb la col·laboració, amb la complicitat del Departament d'Agricultura. I llavors, per això fa pocs dies, ho van poder presentar públicament el conseller, el representant de les denominacions d'origen, i jo i l'Estanis Vallada com a representants de l'Ajuntament d'Olot. L'any que ve hi haurà una fira potent, única a Catalunya, per la Fira de Sant Lluc a Olot. Única a Catalunya i em sembla que a nivell d'Espanya doncs, n'hi ha ben poques. A on hi haurà denominacions d'origen relacionades amb productes naturals, denominacions d'origen relacionats amb el vi i, a més, tots els nostres productes naturals. Aquesta fira no serà només una fira d'exposició, no serà només una exposició, sinó que tindrà la voluntat de generar negoci, de generar contacte i de posar en contacte agents econòmics de la producció, com són tots els productors de les denominacions d'origen, amb grans superfícies o amb la gastronomia. És a dir, a Olot tenim també un altre actiu important que és la gastronomia i d'alguna manera relacionar el que són els productes naturals amb aquesta gastronomia que oferim als nostres visitants, doncs és un altre dels objectius que per nosaltres té la Fira de Sant Lluc. És a dir, el mes d'octubre presentarem ordenances i pressupost. Quan amb aquest objectiu estem treballant, potser no ens en sortirem, però anirem en aquesta línia, que el mes d'octubre tinguem un pressupost sobre la taula, un pressupost ajustadíssim, un pressupost on farem un important esforç per mantenir això que he dit abans, l'estabilitat pressupostària, un pressupost on es reflectirà això que no volem que s'apugi la pressió fiscal als ciutadans, un pressupost on les inversions vindran marcades per aquesta necessitat de que si hem d'inaugurar l'hospital, doncs ja hem d'haver els carrers fets i s'ha d'haver solucionat el tema de l'aparcament, o haurem de tenir per molt present que si hi ha d'haver un nou parc de bombers aquí a Olot, que sembla que és de les obres que no es deixaran de fer, sinó que sí que es faran, doncs tingui totes les infraestructures que es necessita. Ens sembla que volem canviar l'estil de govern, volem impulsar un estil de govern propi en el que... I si vaig a l'altre cantó? Això és un problema de dretes i d'esquerres, no? Volem impulsar un estil de govern propi, volem impulsar un estil de govern basat en la proximitat, una mica amb la idea aquella que dèiem, escolta, la feina dels polítics ha de ser, sobretot, estar en contacte amb els ciutadans, recollir quines són les seves aspiracions, recollir quines són les seves preocupacions, saber entendre què és el que ens demanen o què és el que esperen de nosaltres i a partir d'aquí marcar els objectius que un nivell executiu és el que ha de convertir en accions i els ha de convertir en realitat. Per tant, proximitat, diàleg. Hem de ser capaços de parlar amb tothom i amb la màxima franquesa possible. No només amb ciutadans, no només amb entitats i associacions, sinó també amb les administracions. Hem de ser capaços de relacionar-nos amb les administracions, amb els ciutadans, i el diàleg ha de ser també un signe d'identitat de la nostra acció de govern. La participació. Estem absolutament decidits a fer de la participació també un altre dels nostres signes d'identitat, amb accions específiques, que n'hem dit institucionalitzar la participació i que esperem que abans de final d'any tinguin ja una concreció que en la següent decisió que va sortir, però us avanço que ara en el tema de les comissions ciutadanes. És a dir, estem convençuts que no som els millors. Estem a l'Ajuntament en representació dels ciutadans, però no som els millors i molt menys tenim totes les solucions i molt menys tenim totes les necessitats que tenen en aquests moments. Sabem com solucionar totes les necessitats que en aquests moments tenen els ciutadans. Hi ha altres persones d'Olot que potser no han considerat convenient o no han volgut estar a l'Ajuntament, però que sí que ens poden aportar possibilitats, ens poden aportar idees, ens poden aportar coneixement del nostre medi i, per tant, farem comissions ciutadanes relacionades amb cada una de les quatre grans àrees.